Bona nit a tothom. Som a RAM Manresa, l'Assemblea de Joves de Manresa que lluita per una ciutat i un país de llibertat i democràcia plenes. Avui venim a parlar-vos de la nostra ciutat, de Manresa. Manresa és una ciutat amb més de 7.000 pisos buits, malgrat que en els últims anys centenars de famílies han sigut expulsades de casa seva. També és una ciutat on cada any obren noves grans superfícies comercials, guanyant terreny al comerç local i de proximitat. És una ciutat on per estudiar infermeria o fisioteràpia has de pagar més de 5.000 euros l'any. A Manresa, els sous cada cop són més baixos i les jornades laborals més llargues. A Manresa, els moviments socials pateixen multes, amenaces, cops, detencions i repressió. Manresa és una ciutat on un ric pot matar un pobre i a sobre estalviar-se a la presó. Manresa i el Bages són unes de les reserves de sal potàssica més importants d'Europa. Els beneficis d'explotar aquest mineral se'ls endú una multinacional sionista. Manresa és una ciutat on en poc temps hi ha hagut 2 morts sota custòdia policial. Manresa tampoc s'escapa de ser una ciutat morta. Tot i així, davant d'aquesta Manresa irracional, egoista, patriarcal i capitalista, hi ha una altra Manresa, la nostra Manresa, la de totes nosaltres i moltes altres que avui no són aquí. Som la Manresa que no arriba a final de mes. Som la Manresa de les dones maltractades i assassinades per la violència masclista. Som la Manresa que hem de tornar a casa als pares perquè no podem pagar-los el lloguer. Som la Manresa que combat l'imperi empresarial d'Iberpotash, una empresa que roba els recursos naturals del nostre territori, que se n'endú els beneficis, que a sobre destrossa la terra i que col·labora amb el genocidi del poble palestí. Expropiesi, que diria Xavi. Som la Manresa que ocupa habitatges quan bancs i caixes ens expulsen de casa. 5 blocs ocupats a Manresa per allotjar famílies desnonades. Som la Manresa que balla per places i carrers, que dona vida a la ciutat. Som cultura popular. Som la Manresa que reclama dignitat i que planta cara a l'explotació de les treballadores. Som la Manresa que produeix i distribueix aliments ecològics i de proximitat, perquè sense sobirania econòmica no hi ha independència. Som la Manresa que combat la pressió estètica. Prou d'imposar-nos models de bellesa malaltissos i esquelètics. Som la Manresa que es tanca 3 nits a la biblioteca del casino demanant un horari que respongui a les necessitats de les manresanes. Som la Manresa de l'esperit crític i que entenem l'educació com una eina de transformació social. Som la Manresa que vol la independència, perquè l'estat espanyol és una presó de pobles. No acceptarem cap pacte ni cap renúncia, de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Som la Manresa antifeixista, filla de Mat Piniella, filla de les lluitadores antifranquistes. La Manresa que no oblidarà mai la brutal pallissa que diverses joves van patir a les portes de l'Estroika per part d'un grup de neonazis. Ni oblit ni perdó. Som la Manresa que defensa els drets dels estudiants. Som la Manresa que crea alternatives al capitalisme, omplint de vida espais abandonats. Som la Manresa de les pobres, de les lluitadores, de les somiadores. Som tot un poble per construir. Visca la lluita feminista, visca la lluita pel socialisme i visca la terra lliure.